Jo, en primer lloc, gràcies per haver-me convidat i per haver-me colat, perquè, de fet, l'oportunitat d'estar-hi va sortir fa apenes una setmana. Jo no tenia tot el matí, havia d'estar al tancament, no podia, i per tant m'he col·locat aquí enmig, m'he colat i disculpeu-me els ponents, se'm cauen els papers, veieu? És el Real Decret Llei, I per tant agrair-vos el que m'hagi pogut colar. Segona reflexió, economia circular. Sí, jo no entraré molt en matèria perquè en sabeu molt més moltes i molts els que esteu aquí, però crec que si en un espai es pot donar l'economia circular és en la ciutat. La ciutat, l'espai urbà ha estat un embornal, un sumidero, diuen en castellà, un embornal on es consumia allò que es produïa molts quilòmetres enllà. Molta de l'energia que es produïa o que s'estreia molts quilòmetres enllà, en matèria d'electricitat i de mobilitat, de calefacció, també en matèria alimentària. I crec que avui tenim una oportunitat d'or, que és que l'economia circular entri a la ciutat. Que la ciutat deixi de ser l'embornal que ha estat sempre, al llarg de la història de la humanitat. I, si m'ho permeteu, un dels elements on podem entrar és precisament amb energia compartida, amb energia autoconsumida compartida. De fet, un dels reptes que encara tenim és com entrem en la realitat industrial, amb els cicles tancats. Sabeu que hi ha una proposta que de fet ve de la EQ3, de la gent de la Petroquímica de Tarragona, perquè hi hagi la possibilitat de cicles tancats en polígons industrials, i és una de les coses que se't va valorar d'incorporar en el Real Decret Llei que s'aprovava ara fa 15 dies, però que continua estant en cartera i és un element transcendent, molt transcendent, ara ho parlàvem amb gent de diversos municipis, perquè es produeixi aquesta realitat també en la realitat industrial. Però el que és evident és que ja tenim un marc normatiu alineat en matèria d'autoconsum que ens permetrà, amb un reglament, amb un desenvolupament reglamentari posterior, començar a fer allò que s'està fent a altres llocs. Un autoconsum amb menys traves, no t'hauràs de donar d'alta en el registre de productors, amb menys traves perquè el registre serà telemàtic, administratiu, declaratiu, amb menys traves perquè l'autoconsum a petita escala no necessitarà del permís d'accés i connexió, i crec que això ens facilitarà molt la vida en el procés de transició energètica i en el procés de transformació precisament a les nostres ciutats i als nostres pobles. Ara bé, crec que un dels elements més rellevants, i en som tots conscients, és la definició d'autoconsum compartit o autoconsum de proximitat, que ha de tenir necessàriament un desenvolupament reglamentari, però un autoconsum compartit o autoconsum de proximitat que ens permetrà que l'autoconsum compartit es pugui produir entre aquells que comparteixen transformador. Si fins ara pensàvem en l'autoconsum compartit, en l'autoconsum dels que compartien un edifici, a partir d'ara hem de pensar en comunitats locals d'energia que comparteixen transformador i que poden fer economia d'escala i on es pot posar agregació, i on es pot posar emmagatzematge, i on es pot fer gestió de demanda, i on pots, òbviament, diversificar més la generació, per descomptat en fotovoltaica, però en zones de vents, per què no, en mineòlica, per què no, en biomassa, aconseguint, per tant, creant espais d'empoderament i una consciència energètica que va molt més enllà de la teva llar si estàs compromès i que aconsegueix implicar la comunitat en aquest cas. I no només a la teva comunitat de veïns, sinó a la teva comunitat local d'energia que es determina en aquest cas, que és aquella que comparteix transformador. Això, des del nostre punt de vista, aquesta era una de les batalles precisament que teníem quan estàvem discutint el Real Decret Llei i no ha estat fàcil. Era una de les propostes de l'Aliança per l'Autoconsum, però entenem que aquesta és una proposta que precisament ens permet que l'autoconsum s'alineï en una cosa que és fonamental, crear consciència energètica en aquest país. I l'autoconsum compartit a aquesta escala el que fa és generar una consciència energètica on entren a àmplies comunitats. L'altre dia estàvem en una xerrada en un poble amb 3 transformadors, els preguntava quants transformadors teniu? 3. Un poble de 1.000 habitants que amb 3 transformadors podrien crear, per tant, 3 comunitats locals d'energia, on, òbviament, hi hagués fotovoltaica a cadascuna de les llars que s'hi volgués posar, però on poguessin compartir inversió en mineòlica, on pogués haver biomassa per descomptat també compartida, i on, òbviament, fins i tot les estratègies en mobilitat i en vehicle elèctric podrien complementar precisament allò que fessin aquestes 3 comunitats locals d'energia. Tinc la sensació que encara no ens imaginem el que és això, però simplement projectant una mica el futur, això ha de
significa que ens adaptem tots els sectors, que n'hi ha molts, i a Catalunya n'hi ha un munt, en aquest nou marc. Serà clau, per descomptat, el desenvolupament reglamentari. A final de desembre, a principis de gener, tindrem el Real Decret d'Accés i Connexió, on hi havia un borrador, diguem, és un autobús que ens va deixar en marxa el govern anterior, però que entenem que cal pujar-se a l'autobús i canviar-lo en la mesura del possible. És possible canviar-lo, amb les al·legacions a més que s'han fet, simplement es tracta d'incorporar-les, i el que estem discutint i valorant és si fem un Real Decret de desenvolupament reglamentari del Real Decret Llei que s'aprovava ara fa 15 dies, o incorporem aquests elements que necessiten desenvolupament reglamentari en el Real Decret d'Accés i Connexió. En tot cas, el que sí que és fonamental és, siguem un vehicle o siguem un altre, que el que aconseguim és un sistema molt simplificat per quan hi ha excedents, pel pagament dels excedents, i que el que fem és reglamentàriament posar totes les facilitats, en definitiva, perquè no hi hagin les portes al camp que hi ha hagut fins ara en matèria d'autoconsum. Aquest és el marc normatiu que tindrem, el marc normatiu que ja és vigent amb el Real Decret Llei que s'aprova la setmana passada i el marc normatiu que tindrem d'aquí poc amb els Real Decrets, amb els reglaments que desenvolupen el Real Decret Llei. Ara bé, el que hem de fer és posar tota la imaginació i tota la creativitat per fer el que ha estat possible a altres llocs. A Alemanya, un dels que m'escolta em donava la xifra ara fa poc, hi ha 1,5 milió d'instal·lacions d'autoconsum. A l'Estat, apenes registrades, hi ha moltes més en realitat, apenes més d'1 miler. El camp per recórrer és extraordinari. A més, amb un avantatge afegida, que aquest país som rics en sol. Hem estat molt pobres en voluntat política, però som molt rics en sol. I resulta que precisament la tecnologia que més ha avançat precisament és la fotovoltaica i es dona la circumstància que som rics en hores de sol. Per tant, el que cal és aprofitar-ho i alinear el marc normatiu perquè així sigui. Per últim, hem de veure també quines són les polítiques d'acompanyament per part del conjunt de les administracions. IDAE és una peça més, n'hi ha moltes més. I les línies d'acompanyament vol dir finançament, acompanyant el finançament, però crec que un element especialment rellevant és com aconseguim que tothom pugui ser autoconsumidor. Jo he dit, que tothom pugui ser prosumidor. I ho dic perquè hi ha un relat i un discurs instal·lat en algunes veus que abanderen la postura contrària a l'autoconsum, que diuen això de l'autoconsum és de rics. No ho compartim, però ho diuen. Doncs bé, jo crec que la responsabilitat de les administracions és aconseguir precisament que l'autoconsum està a l'abast de tothom. Perquè, òbviament, si jo tinc la capacitat econòmica per fer-me i finançar-me precisament l'autoconsum, ho faré, però el que hem d'aconseguir és que hi ha els recursos suficients d'ajut i de suport per a les famílies en situació vulnerable perquè puguin emprendre línies d'autoconsum. Entre altres coses, perquè les llars més ineficients energèticament és les d'aquelles persones més vulnerables i que pateixen més. I, per tant, el principal repte que tenim ara, més enllà del marc normatiu, alinear el marc normatiu precisament amb el repte de transició energètica, és aprovar les línies d'acompanyament perquè això sigui possible, a tothom amb finançament i a tothom amb ajuts, especialment a les famílies més vulnerables. I aquesta és una responsabilitat del conjunt de les administracions, entenc jo, de totes les administracions. Però el que han de fer és que l'autoconsum compartit i l'autoconsum compartit en famílies vulnerables sigui una realitat perquè això també els empodera, ens empodera com a ciutadania i aquest és un element clau. Per últim, queden temes pendents. De fet, quan vam estar discutint el Real Decret Llei vam estar discutint coses i algunes van tirar endavant i altres s'han quedat allà, però les estem treballant. Queda el tema pendent de com democratitzem l'accés a les dades. Avui les dades dels comptadors estan en mans de les distribuïdores. I aquest és un element cabdal que existeix en realitats diferents on les dades dels comptadors estan a l'accés de qui les ha de tenir, el consumidor i l'usuari, i l'usuari el que pot fer és precisament donar-li a altres actors perquè l'ajudin a tenir una millor estratègia energètica a la seva llar. El que s'entén com a data hub, a l'accés de tothom, i que tothom, com a usuaris, el que puguem fer és adreçar-la a una empresa de servei energètica o una altra comercialitzadora perquè ens ofereixin els serveis més apropiats, aquesta és una proposta que ha de ser realitat. Com?
ha de ser realitat la proposta que us explicava dels cicles tancats en polígons industrials per acompanyar precisament una política més eficaç energèticament en les realitats industrials que tenim arreu. O la discriminació que existeix en la comercialitzadora amb l'IAE, fent que les comercialitzadores petites hagin de pagar, quan arriben a un municipi, tenint un client el mateix que aquelles comercialitzadores que tenen 10.000 clients. Aquest és un element que s'ha de canviar. I, per tant, el que sí que us puc dir és que des de la institució on jo ara estic, que és una institució que està escrita al Ministeri per la transformació energètica, no de la, sinó per la transformació energètica, però que, òbviament, té una certa autonomia, doncs el que farem és apretar, posar tota la carn a la graella perquè això sigui així. Alineant el marc normatiu, però entenent que també el que hem de fer és alinear les polítiques d'ajut, de finançament, però també d'ajut perquè la transició energètica estigui a l'abast de tothom. Perquè la transició energètica no es pot quedar en mans dels conscienciats o ara en mans dels conscienciats més dels que tenen la capacitat econòmica de tirar-la endavant. I, per tant, aquest és un element dels que us volia traslladar. Per últim, agrair-vos la presència i felicitar-vos, perquè Rubí Virilla ha estat un exemple des de fa una pila d'anys. Aquest és un dels espais, aquesta és una de les ciutats on es va començar a pensar sobre la transició energètica i a materialitzar aquest canvi, fa ara 10 anys, i aquest espai de trobada és un dels espais on tots els sectors que estan donant-li el coco, si em permeteu, entorn a la transició energètica del país, a Catalunya, doncs es troben cada any. I creiem, en definitiva, que espais com aquests són fonamentals. Sabeu que en tot organisme sempre es creen anticossos que el que fan és multiplicar-se quan es produeix un canvi. La transició energètica també té els seus propis anticossos. El sector energètic en general i el sector elèctric en particular té anticossos poderosíssims perquè no hi hagi canvis. Hi ha una inèrcia precisament perquè res canviï i tenen poder, molt poder. Ara bé, crec que aquests anticossos es superen amb noves energies, amb noves dinàmiques. I les noves dinàmiques són aquestes. I ens estem sortint. Qui ens hagués dit, fa apenes mig any, que tindríem un marc normatiu en matèria d'autoconsum que s'alinearia precisament amb la transició energètica que necessitem. Tenim el Reial Decret Llei, tindrem en pocs mesos els reglaments que s'alinearan precisament per garantir tot això, i el que sí que crec que el que és fonamental és que aquestes energies es mantinguin, perquè si no els anticossos es multipliquen i el canvi de l'organisme no es pot acabar produint. Per tant, jo el que sí que us dic és que el compromís és total, que estem remant en la mateixa direcció i que espais i experiències com Rubí Virilla formen part de les energies que ens permeten alinear-nos amb el canvi de transició energètica que necessitem. Moltes gràcies.